La meva veueta em deia que potser m'havia deixat el cotxe obert, però em vaig dir, va, tant me fa. El meu equip de sempre, els New York Yankees, havia guanyat i estava molt content. Però avui alguna cosa em deia que m'havien de trucar, de greu presentiment que tenia, però bé, no vaig fer cas. De sobte vaig sentir el telèfon. Va començar a sonar. D'on venia aquell so? Ah, de la meva butxaca. Ja sé. Després vaig al telèfon, vaig despenjar i vaig dir: Digui? Digui? Ah, no me'n recordava. Si pensant no puc respondre, ha ha ha. Bé, tant és. Vaig penjar i vaig continuar el meu passeig. La meva veueta va llegir el telèfon, va veure que era en Son Goku que em trucava. I bé, vaig dir, si en Son Goku m'està cridant, vol dir que em necessita per alguna cosa. Llavors vaig continuar passejant. Vaig dir, uau, potser sí que és perillós. Ja deia jo, són les explosions i coses rares. Espera que arribi. Vaig continuar una mica més caminant. Què podria ser? Algun monstre maligne? Però jo m'ho vaig passar molt bé lluitant últimament amb el clan dels trumfos podrits. I ja sabia el Son Goku que sempre que em volgués em tindria amb ell, al seu costat, lluitant ombro amb ombro, tots junts, com en els vells temps, quan ens entrenàvem a casa del Fred Tortuga. Ha ha ha. Bé, entrem en acció!